Aprendre català cantant. Aquesta és la iniciativa que el Centre de Normalització Lingüística i el Conservatori Professional de Música de Badalona van iniciar l'any passat i que repeteixen aquest 2022. Un format distès, fora de l'aula, que afavoreix l'aprenentatge de la llengua. Una vintena d'alumnes participaran en sessions en què assajaran dues parts. La lingüística, a càrrec del CNL, en la que es treballaran la fonètica i el vocabulari de les lletres, i una segona part, la musical, dirigida pel director del cor. Les entitats organitzadores coincideixen en el fet que el conservatori és un espai diferent i segur perquè els alumnes puguin aprendre el català de manera lúdica amb l'afegit d'ampliar els coneixements musicals. Intentem que els nostres alumnes tinguin la possibilitat i l'oportunitat de practicar català en entorns reals i fora del que és la classe formal on ells cada dia van a aprendre la llengua. La tipologia de música que fem servir la fem una mica en funció del grup i per tant vam fer un repertori variat, hi havia una mica de música moderna, també algunes cançons tradicionals, sempre, evidentment, tenint en compte que la prioritat és el fet de cantar en català, de practicar el català. Argentina, Xile, Romania o la mateixa Catalunya són alguns dels llocs d'origen dels assistents que tenen diferents objectius, ja sigui millorar el seu català, aprendre'l des de zero, o d'altres afirmen que la música ha estat el factor clau per conèixer una nova llengua. Perquè volia parlar català, perquè els meus nets i el meu fill, tothom parla català, i me vaig apuntar a la biblioteca quan va començar la pandèmia. I la voluntària que tenim va dir, apunta-te a la Coraz, que allí cantant vocalitzaràs millor i aprendràs més. He participat de la Coraz des de gener d'aquest any i m'agrada molt cantar, m'agrada molt la integració social i també m'agrada molt que pot practicar el català. Una de les motivacions d'aquest cor és l'actuació de final de curs. El primer grup va poder participar en les últimes festes de maig i esperen poder repetir l'experiència el 2023. La dramàtica